Top 5 de Mujar. El número 1 et sorprendrà. Els enllaços actualitzats els tens a la descripció. En la posició número 5 tenim Pilates Reforme a 69,99 €. Amb una valoració de 4 de setembre sobre 5 i 15 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. És un kit para practicar pilates en casa súper completo. Los materiales son de buena calidad, por lo que se pueden hacer me ha gustado mucho. Me estoy iniciando en hacer un deporte en casa y de momento, con esto tango para passar, és fàcil de. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 5 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 4. En la posició número 4 tenim bolsa magnètica, a 19,99 €. Amb una valoració de 4 de juny sobre 5,89 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. La verdad que és un producto curioso y superútil, no lo conocía. La calidad del material de 10 los imanes aguantant ese magnífico producto. La verdad que me ha sorprendido la presentación y la calidad de los materiales. Tango Unifon Pro. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 4 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 3. En la posició número 3 tenim RDX Correas a 17,99 €. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5.434 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Estoy dando la caña a la espalda en el GYM y me reviento los antebrazos. Además, tengo el nervio cubital sensible Y no me funcionan a la perfección. La calidad es buena, pero Y pese a disponer de talla S, esta sigue siendo quizás algo gran. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 3 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 2. En la posició número 2 tenim Figrif, símbol de marca registrada Guantes, a 11,95 €. Amb una valoració de 4 de maig sobre 5 i 4.340 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Calidad-precio muy buenos, cómodos y mullidos en el agarra, me han encantado. Ahora muy bien resultado, Y precio calidad ok. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 2 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 1. En la posició número 1 tenim següents guantes, a 9,92 €. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5 i 6.960 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Guantes de muy buena calidad, resistentes y cómodos, incluso en entrenamientos exigentes. Ofrecent una excel·lente agarra Y, los guantes de gimnasio següents s'han convertido en mi compañero inseparable en cada sessió d'entrenamiento. Desde al P. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 1 d'aquest rànquing. Això és tot per al nostre top 5 de Mujar. Tots els enllaços els tens a la descripció. Si t'ha anat bé, subscriu-te per a més comparatives com aquesta.